No hi ha festes de moros i cristians d'Ontinyent sense el ja tradicional sopar que cada dimecres de la Setmana Gran la comparsa Mudéjar dedica a la música de la festa. Es una cena que ya empezó en la anterior capitanía, en el 2008, cuando Curry fue capitán. Hemos ido mejorando a través del tiempo la cena, haciendo minutos musicales, componiendo obras, y en este año es un poco más especial que nunca porque tenemos capitanía y se tocan varias piezas de la suite. Tots sabem que la música és molt important, però li falta aquest reconeixement. Un grup de gent d'ací de la comparsa va pensar en fer este sopar en homenatge y en tributo a la música. Pues espectacular. Esta es uno de los actos más bonitos que hacemos. Le hacemos un homenaje a la música, les hemos puesto alfombra roja inclusive. Una cita marcada per molts festers en la que la comparsa que enguany sosté capitania, a més de rendir homenatge a la música de la festa moro-cristiana, també ho fa per a la banda d'Algeneta d'Albaida, la unió que acompanya als mudèjars en cada festa des de ja fa 46 anys. Entre l'homenatge ha destacat la catifa roja que la comparsa ha col·locat per a recalcar el tribut a la banda. Quasi 50 anys que vinguem així a tocar i per a nosaltres és un honor vindre així perquè sempre comptem amb nosaltres i avui portem 40 músics i sempre estem molt pendents dels músics. La banda, amb 40 músics, interpretava el passat dimecres un gran repertori en forma de concert perquè els assistents gaudiren de l'essència més important de la festa ontinyentina. Un sopar que ha reunit a més de 400 persones, comptant amb membres de la comparsa, festers, convidats i autoritats festeres que han presenciat l'obsequi del capità Moro a cada penya, un sable personalitzat com a record d'aquestes festes. No s'entén la música sense la festa, ni la festa sense la música. I avui és un dia especial, el dimecres de la Setmana Gran està sent un dia especial per a la música. Crec que també de quan en quan tenim que parar i agrair tots els elements que fan possible la nostra festa. El públic és algo imprescindible, però la música també. Hi ha que retre-li aquest merescut homenatge. Bueno, jo sempre, la veritat és que he viscut les festes d'Ontinyent en molta passió. Són les festes del meu poble i en esta setmana vaig a intentar viure-ho intensament en totes i cada una dels actes. En alguns podré assistir institucionalment, però en altres ho viuré també amb la meva família, amb la meva filla també. Una nit fantàstica per a les festes d'Ontinyent i estem en el millor puesto i una de les comparses amb més tradició. Tots estem esperant les festes d'Ontinyent, però també este sopar en els mudèjars. Molt il·lusionat de tindre amics tan especials que se recorden de tu, que saben que t'agrada la festa, que saben que t'agrada la cultura dels moros i cristians, i amb molta il·lusió i amb moltes ganes de veure Ontinyent, un poble que quan es parla de moros i cristians és un poble molt important. Així, en aquest any tan especial, els mudèjars han tornat a reunir els ingredients perfectes perquè la fórmula de la festa romanga intacta: música, germanor i familiaritat.